Benvinguts un cop més al Buda Vilajoana, on arribem ja a la 12a edició dels seminaris Literatura i Ciutat, que organitza el MUBA en col·laboració amb el grup de recerca Literatura Comparada en l'Espai Intel·lectual Europeu de la Universitat de Barcelona. Arribem a l'edició número 12, no sempre els hem coordinat nosaltres, tenien ja una història anterior, però a partir del tercer, si no recordo malament, Seminari Literatura i Ciutat, que el van fer com a última activitat abans de la reforma de Vilajoana, doncs sempre els hem organitzat nosaltres, igual que els seminaris, el Simposi sobre Literatura Comparada, el Simposi Barcelona-París, el Simposi sobre la Belle Literature i moltes d'altres activitats que hem organitzat gràcies a l'hospitalitat del Museu d'Història de Barcelona. El director Joan Roca s'excusa, segurament els que ja els coneixeu una mica, com que el MUBA té 14 seus, segurament està en 3 o 4 de les seus del MUBA, alhora, però avui s'excusa perquè no podia venir. En tot cas, sapigueu que a més estem en contacte amb ell constantment, ens va desitjar el millor per a aquest seminari i ens va confirmar una qüestió que em sembla importantíssima, i és que els textos d'aquest seminari, més un seminari complementari sobre el mateix tema de l'any vinent, el 2022, es convertiran en un petit llibre a la col·lecció Textures del MUBA. No ho farem a la col·lecció Figura, és possible que arribem a un acord de coedició, però en principi la meva idea és que això ho assumeixi el MUBA en la seva col·lecció, una mica també per a descentralitzar. Molt bé, doncs sense més dilació, comencem amb les conferències d'avui. La primera conferenciant és Marina Porras. Marina Porras és ja una col·laboradora assídua. De fet, avui tenim un luxe, i és que molts dels conferenciants ja han passat per aquí, o bé per a fer algun comparatista sense comparatisme, o bé algun seminari de literatura de ciutat anterior, com és el cas de Mireia Sopena. En el cas de Marina Porras, forma part, encara que sigui com a investigadora en formació, del grup de recerca a efectes sentimentals, a efectes espirituals, perquè des del primer volum sempre hi ha hagut un text en els volums de Literatura Comparada a Catalunya de Marina Porras, com també en el cas del Joan Safont. Marina Porras és graduada en Història de l'Art i graduada també en Filologia Catalana i màster en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada per la Universitat de Barcelona. És també llibretera, és una de les dues ànimes de la llibreria Ombra de Rubí i, a més, és professora ara mateix de literatura a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Com a crítica literària, al meu entendre, és una de les referències en crítica literària a la premsa del moment. Hi ha molt pocs crítics literaris que facin articles tan sòlids des del punt de vista de la teoria de la literatura, de la reflexió literària i del camp literari com els que està publicant des de fa molt de temps Marina Porras al diari Ara, al Nacional, especialment a La Llança, evidentment, que ara malauradament es diu Revers i està una mica, al meu entendre, ha perdut una mica de pistonada. Ha exercit com a comentarista, no sempre de literatura, a RAC1 i a Catalunya Ràdio, concretament en el Catalunya Migdia, i també ha publicat crítica literària a la revista Serrador, a la revista de Catalunya, i últimament també s'ha incorporat com a crítica literària a la revista El Temps. Per tant, estem parlant d'una crítica militant, en el sentit que ho planteja Eduard Said, de primera magnitud. Com us deia, ja ha fet un parell de conferències en els comparatistes sense comparatisme. En el primer volum va aparèixer la seva primera conferència, Tot el que és tradició és comparatisme, a partir de Gabriel Ferrater, llegint del camp literari català. I la següent col·laboració en els comparatistes va aparèixer en el segon volum sota el títol Joan Ferrater, l'operació de llegir. Avui ens parlarà del Pijo Aparte i Cecília C, com un doble moviment de personatges en la literatura catalana, en la literatura Catalunya de postguerra. Moltes gràcies, Marina. Tots teus. Jo me'n vaig entre el públic. 40 minuts? 30-40. Necessites el PowerPoint? No, necessito només per el temps. Ah, val. No.
treure la màscara, si vols. Sí. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a l'Antoni, com sempre, per embolicar-me en aquest simposi, que va ser una proposta una mica inesperada, però bé, intentaré aportar el meu granet de sorra en aquest simposi de visions literàries sobre la postguerra. La meva conferència avui, l'Antoni ara ho deia, va sobre la comparació entre dues novel·les, Últimes tardes con Teresa de Mercè i El carrer de les Camèlies de Rodoreda. I de fet aquesta conferència d'avui s'afegeix d'alguna manera a les conferències que he fet últimament en aquest mateix grup de recerca sobre literatura catalana al voltant dels anys 50, com ha citat l'Antoni, en figures com Gabriel Ferreter, com Joan Ferreter, o fa algunes setmanes, crec, perquè realment fa molt poc, Hilde Wiedma, el Comparatistes. I avui vaig 10 anys, diguéssim, endavant del meu objecte d'estudi i parlaré una mica de la Barcelona dels anys 60 a partir de dues novel·les que es van publicar el mateix any, l'any 1966, però que ensenyen dues ciutats totalment diferents, encara que siguin dues novel·les que parlin de la mateixa ciutat. L'objectiu, entre cometes, però bàsicament l'objectiu d'aquesta conferència és bàsicament explicar com és possible que la Barcelona de Mercè a Últimes tardes con Teresa hagi esdevingut una imatge molt més icònica, molt més reconeixible i molt més dominant al nostre imaginari que la Barcelona de Rodoreda al carrer de les Camèlies, i explicar que això té unes raons que no són gens casuals, sinó que són polítiques i que a més són molt, molt concretes. Per tant, parlarem d'aquestes dues novel·les, de Mercè i Rodoreda, aquestes dues novel·les que són del 66 totes dues, però seríem molt injustos i jo crec que molt ingenus si comencéssim la conferència des d'aquí, és a dir, des de l'any 66. Per tant, per començar, per donar sentit a una mica el que jo volia explicar aquí avui, he de tirar breument, espero, 20 anys enrere per explicar molt per sobre, lògicament, què passa a la Barcelona dels anys 40, per després avançar-ne 20 fins a 1966, que és la data de publicació d'aquestes dues novel·les. Això és una cosa que sempre ens passa quan parlem de literatura als anys 50 o als anys 60, i per això les meves conferències sobre Ferreter o sobre Hilde Wiedma, per exemple, començaven igual que aquesta. Però és que realment jo crec que no es pot explicar la literatura dels anys 50 o dels anys 60 a Catalunya sense explicar que a partir dels anys 40 hi ha un procés de substitució cultural a Catalunya que vol destruir una idea de país, de ciutat i de literatura que havia renascut d'alguna manera al segle XIX i que s'havia consolidat en una tradició molt prolífica i bastant sofisticada fins a 1939. Per tant, hem de començar dient que a partir de 1939 el sistema literari existent va ser completament erradicat i que és aleshores quan es comença a configurar una nova hegemonia substitutiva de l'anterior, que és la que aplana el terreny cap a la literatura sobre la qual parlarem avui en el cas de Mercè. Això ho explica molt bé i m'he servit vilment d'ells per fer aquesta mena d'introducció, perquè no és estrictament el meu camp d'estudi, però això ho explica molt bé l'Abel Cotillas en un article titulat Barcelona, una ciutat sense novel·la, que és un article que té molt en compte un llibre de Francesc Vilanova publicat a Lleonard Muntaner,
que es diu Franquisme i cultura i que estic segura que sortirà avui en algun moment en aquest simposi. En tot cas, tant l'article de Cotilles com el llibre de Vilanova tenen la tesi defensada en tants altres llocs, però tot i així no hegemònica, jo crec encara, que és que en la relació entre literatura i ciutat el moment de la postguerra pot ser considerat com a fundacional. És a dir, que la victòria franquista, diguéssim, fa una tàbula rasa amb els llibres, els escriptors, les editorials, els temes, etc, etc, que amb els que els barcelonins s'havien relacionat fins a aquell moment. I això és important fer aquest marc, diguéssim, històric i contextual, perquè si parlem de literatura i de Barcelona, el que ens interessa és veure com precisament des de meitat del segle XIX Barcelona havia ocupat un lloc referencial en la literatura catalana. I que clar, la literatura moderna, diguéssim, o sigui, s'escriu precisament per establir una relació molt particular amb la ciutat, això passa així a tot Occident, i no és cap secret que les ciutats configuren i potencien les literatures modernes. En el cas català, Barcelona farà aquest paper fins que pot, diguéssim. Però sí que és important remarcar que aquests últims decennis del segle XIX i que fins al primer terç llarg del segle XX, cal dir que Barcelona s'havia constituït com a ciutat literària des de diversos punts de vista, seguint el corrent dels temps. És a dir, que no hi ha cap espai ni cap imaginari barceloní que no hagi aparegut durant aquests anys en poesia, en teatre, en narrativa i en periodisme, que és el gènere urbà per excel·lència. I que això es talla l'any 1939. I això és important dir-ho perquè sobre aquest tall que ho arrasa tot s'ha de tornar a construir alguna cosa. És a dir, hi havia una literatura catalana, es destrueix i allà queda un buit i aquest buit s'ha d'omplir. Llavors, aquest procés d'omplir aquest buit és el que fa, per dir-ho molt ràpid i malament, però és la veritat que puguin aparèixer després el tipus de literatura que fa Juan Mercè. Per tant, qui i com construeix aquest buit a Barcelona a partir dels anys 40? Sabem i s'han explicat molt les estratègies dels proscrits, diguéssim, per sobreviure a aquest enfonsament, que una opció és el silenci, l'altra és l'exili, l'altra és la clandestinitat. A l'altra banda hi ha la gent que s'adapta al nou règim amb més o menys implicació, però hi ha una altra gent cultural, que també és l'important en aquest panorama, que són precisament els vencedors, és a dir, l'exèrcit ocupant i els seus adeptes, que són un agent cultural. I és un agent cultural amb una ideologia pròpia, un projecte per la ciutat i una voluntat i unes estratègies de legitimació que a més són les que determinaran l'esdevenir, diguéssim, de la nova ciutat i la seva producció intel·lectual. Per tant, jo crec que en aquest sentit és important pensar, dir que és absurd pensar el franquisme a Catalunya només com una màquina destructiva, precisament perquè va construir moltes coses i coses que ens arriben fins avui en dinàmiques culturals. Però és a dir, tot això per explicar bàsicament que les tradicionals deficiències de la literatura catalana respecte a la qüestió urbana no són casuals, sinó que són un producte directe d'aquest intent de genocidi cultural. I això era perquè hi havia una voluntat clara de folcloritzar la literatura catalana existent. Per tant, per avançar una mica, a l'any 45, un cop s'arrasa tot això, el problema, com he dit abans, és que el buit s'ha de tornar a omplir. A partir de l'any 45, quan l'escletxa es va obrint, quan els autors catalans tornen a començar a publicar, passant censura, evidentment, què és el que veiem? Que la imatge de la ciutat als seus llibres
ha canviat respecte a la Barcelona que s'explicava abans de 1939. De fet, als seus llibres la ciutat és absent o distant en temps i en geografia. I és exactament el contrari que passava abans de la guerra. I no m'hi aturo, però hi ha molts exemples d'això, tant a l'article de Cotillas com al llibre de Vilanova ho expliquen bé. Però això passa, i aquí és on ens interessa pel que farà Rodoreda amb aquest carrer de les Camèlies, que és que a cap d'aquests escriptors catalans els pot passar pel cap posar-se a escriure sobre allò que estan veient. És a dir, ni poden escriure sobre el present de la seva ciutat, perquè és una cosa que és dolorosa i que és complicada, ni tenen la capacitat tampoc de mirar cap endavant per veure, per projectar futur. I per tant és com si quedessin convertits en estàtues de sal, perquè no poden fer res més que girar la vista cap enrere, és a dir, cap al passat, és a dir, cap a una ciutat que ja no existeix. I això és el que ens interessa molt amb Rodoreda. És a dir, que Barcelona no es toca o no es pot tocar, o surten molt poques excepcions en aquests llibres de literatura catalana, i la literatura tendirà cap als interiors de les cases, cap als interiors de les habitacions i cap als interiors de les persones. La narrativa, i això també ho veurem en Rodoreda, es desprendrà d'allò real i buscarà refugi en diàspores mentals. És a dir, que tot el que la ciutat comporta, que és poder, que és acció, que és influència, modernitat i centralitat, tot això passen a ser conceptes més aviat llunyans i estranys. Què passa si els autors, o sigui, si els escriptors catalans d'aquell temps no parlen sobre Barcelona? Doncs passa que algú n'ha de parlar. És a dir, el buit ha de ser reomplert, com dèiem abans. I ens interessa veure qui l'omple. Perquè des de el projecte cultural franquista es detecta que es necessita omplir aquest buit. És a dir, que hi ha un públic que el que busca són novel·les o literatura sobre la seva ciutat i que, a més, no només que és un buit que no es pot cobrir amb propaganda, diguéssim, o sigui, que no es pot omplir, per entendre'ns, amb novel·les d'excombatents. Però davant d'aquest buit que s'ha d'omplir per aquest públic que busca literatura d'aquest tipus, és el moment primer d'apropiació de la literatura castellana moderna de Barcelona. És a dir, neix en aquest context. I és important dir-ho perquè des de la superació del vuitcentisme i a la Renaixença cal dir i cal repetir que la construcció de la ciutat literària havia estat feta en català, que és una cosa que després no passarà. Llavors, de fet, Joaquim Moles ho diu per alguna banda, diu que és un fet comprovable que a Catalunya no hi hagués des de finals del XIX fins a 1939 un cos d'escriptors que s'expressin en castellà. Per tant, la literatura catalana en castellà neix sobre aquest buit sense competència possible i és aquí on es posa en pràctica l'estratègia cultural dels vencedors, que consisteix bàsicament en un espoli a gran escala. És a dir, assegresten autors clàssics espanyolitzant-los, el cas del senyor en la casa on som, es copia el sistema de premis literaris català i fins i tot les seves bases, s'ocupen i es redirigeixen institucions culturals i, en últim lloc i finalment, s'expropia al públic, i això també serà un fenomen important i determinant. Quins exemples tenim d'això? Tenim, per exemple, els exemples de la creació del premi Eugenio Nadal per part de Destino, que plagia les idees i les bases del premi Creixells. I tenim l'exemple també dels Ciutat de Barcelona, ideats pel consistori municipal.
En tot cas, i això no és, jo com que no sóc experta en el tema i a més està perfectament explicat, però sí que ens interessa la idea de que hi ha algú que se n'adona de l'existència d'un públic que demana una literatura de proximitat barcelonina i veuen com el Premi Nadal serveix per donar entitat a aquesta idea. És, per exemple, sobre aquests paràmetres on es premia Nada, de Carmen Laforet, l'any 1944. Perquè mentre la literatura catalana es centrifuga i fuig cap al record i l'oblit, la literatura escrita en castellà s'apropia de la ciutat, s'apropia dels seus carrers, del que veu la gent en la realitat i en el moment immediat. De fet, la gràcia de Nada, de Laforet, és precisament aquesta, que és la primera explicació directa a les orelles dels habitants, diguéssim, ferits de la ciutat, allò que tenen a davant. Però això ha de competir, diguéssim, amb la resistència que oposen unes altres institucions. Es crea, per exemple, el Premi de Novel·la en Català Joanot Martorell, que és una resposta directa a la creació del Premi Nadal. I és interessant, per exemple, la seva edició inaugural, que aquest Premi Joanot Martorell el guanya Cèlia Sunyol i queda finalista Maria Aurèlia Capmany amb una obra que es diu Necessitem morir i que no es podrà publicar fins a l'any 52. Clar, el cas, per exemple, de Cèlia Sunyol és interessant perquè és un llibre evasiu, és un llibre que és com una autoficció que narra l'estada de l'autora, estada real de l'autora més, en un sanatori suís amb una història d'amor entre tuberculosos i aquest llibre guanya el Joanot Martorell, però Cèlia Sunyol també té altres llibres, té El bar o El Nadal d'en Pablo Nogales, que són novel·les sobre la Barcelona d'aquell temps, però aquestes obres no passaran censura i per tant no es podran publicar. És a dir, que ens hem de posar en el context que mentre la misèria que radiografia Nada de Laforet és tolerada i és promocionada, en canvi, uns altres exercicis molt menys crus, però en català, de Cèlia Sunyol, no poden veure la llum. És un cas similar al que passa amb Capmany, que guanya, de fet, la segona edició del Joanot Martorell amb una novel·la que es diu El cel no és transparent, però que la censura no permet publicar fins a l'any 63. I de fet, és curiós com Capmany no fa una veritable novel·la sobre Barcelona fins a l'any 69 amb Feliçment, jo sóc una dona. Per tant, i per entrar a tema directe, mentre els catalans es dediquen, diguéssim, en aquesta mena, amb un estil de lírica més de portes endintre i es dediquen a rescatar iniciatives, les institucions oficials consoliden aquest sistema de premis i de prestigi literari que marcarà els anys següents i que dominarà la plaça pública. Per exemple, l'any 49 es crea el Premi Juan Boscán de Poesia i el jurat d'aquest Premi Juan Boscán hi ha gent com Gil de Viedma, Carlos Barral o Goytisolo. El nom del premi no és innocent perquè, evidentment, Boscán és un autor català del segle XVI que es distingeix per escriure en castellà i és exactament el mateix discurs que aquesta gent allargaran anys i anys i anys i fins ara mateix. I també és el 49 quan s'impulsen els Premis Ciutat de Barcelona, on es podien presentar novel·les en català, però el premi sempre acabava sent per obres escrites en castellà. Bàsicament, tot això per dir que la dècada dels 50, després d'aquesta tàbula rasa i després d'aquesta substitució, la dècada dels 50 ja mira endavant, és a dir, no és una simple postguerra, sinó que ja és plenament dictadura i la cultura s'adapta a la nova situació i posa les llums llargues. De fet, hi haurà algunes novel·les sobre Barcelona en aquests temps,
el Jonat Martorell l'any 54 el guanya Pedrolo amb Estrictament Personal, l'any següent el guanya Joan Sales amb Incerta Glòria, que és una novel·la precisament on hi ha una forta presència de Barcelona, però la Barcelona de la rereguarda. És a dir, Barcelona torna a aparèixer cap a mitjans dels anys 50 a la literatura catalana, però, i això és el que ens interessa amb Rodoreda, és una Barcelona anterior. És a dir, és una Barcelona que no és operativa. I la narrativa de Mercè Rodoreda parteix d'aquí. Per tant, mentre, i ara veurem com, els catalans d'alguna manera segueixen una altra estratègia, es prepara una fortíssima renovació de la literatura castellana sorgida des de l'interior de l'establishment cultural franquista. Els protagonistes d'aquesta renovació seran amos absoluts de la cultura barcelonina durant la segona meitat del segle XX i són aquests fills, diguéssim, de la burgesia victoriosa que agafaran les regnes culturals de la ciutat. Per tant, tenim una dictadura que està confirmada i consolidada i un marge per aquesta gent per dedicar-se a la literatura i per anar ocupant espais culturals com la universitat, com els consells editorials de revistes o diversos cercles culturals. Però a partir d'aquesta meitat dels anys 50, l'apropiació, per dir-ho així, però perquè s'ha de dir així, de la ciutat ja serà completa, de fet, per part d'aquesta gent, fins i tot nominalment, perquè són una gent que es diuen l'Escola de Barcelona. I és aquesta imatge de la que encara, de fet, avui no ens hem desfet. Per tant, és en aquest terreny que hem de llegir les dues novel·les que avui hem de comparar i s'ha d'entendre, i per això he fet aquesta introducció tan llarga, però s'ha d'entendre que per escriure Últimes tardes con Teresa, Mercè tenia tot aquest camí aplanat. Val? És a dir, que la literatura catalana en castellà es va trobar un terreny abonat i un terreny fet a mida, i que és sobre la desorientació, sobre la memòria trepitjada dels autors catalans amb la seva ciutat, que els escriptors tenien tot el camp per córrer. De vegades els hi sortia millor les novel·les sobre Barcelona, de vegades els hi sortien pitjor. Últimes tardes con Teresa jo crec que és un dels millors exemples, és a dir, és un llibre és per mi propaganda espanyola disfressada de lluita de classes, però és una propaganda que està tan ben narrada i tan ben construïda que realment crec que val la pena empassar-se-la. És la trama, diguéssim, d'aquesta història, tots més o menys la coneixem, perquè precisament perquè és canònica. La novel·la explica una molt bonica i molt trista història d'amor entre el Pijo Aparte, que és un murcià que a principis dels 50 arriba al Carmel per malviure, i Teresa Serrat, que és una pija catalana que viu en una torreta de Sant Gervasi. I Mercè planteja una novel·la on el Carmel és un barri aïllat i és un barri resignat, on l'horitzó dels seus habitants consisteix a sobreviure, diu Mercè, un mundo primitivo que solo conoce el agradecimiento. Per tant, el Pijo Aparte arriba en aquest món, que és un jove amb una intel·ligència doncs, molt ràpida, molt felina, i un encant molt descarat, i és un noi que no vol resignar-se a viure arrossegant els peus i que el que aspira és accedir al món de Teresa Serrat, on, com diu Mercè, el tiempo flota como dentro de una campana de cristal. Per tant, els mons d'aquests dos nois es troben i s'enamoren durant un estiu que per ell doncs, és com una mena d'esperança i per ella un entreteniment bastant il·lús per satisfer els somnis de nena revolucionària pija. I a la novel·la, clar, aquest joc entre universos funciona molt bé perquè explica precisament el contrast d'experiències de dos joves que viuen en fals en l'absurda il·lusió de que podran parar el temps per seguir estimant-se. Però
La narració d'aquest amor, que és el descobriment de l'erotisme i dels jocs de poder que acompanyen aquest erotisme, llisca el llibre, la novel·la, d'una manera molt fàcil, molt bé, i a més està tan escrit que s'assegura que el llibre aguantarà encara que hagi caducat el seu escenari, que és, de fet, el que ha passat amb aquesta novel·la. I, de fet, i aquest és una mica per què lligava aquesta novel·la amb la introducció, però és que la novel·la és de l'any 66, però la Barcelona que descriu és la que encara té incrustada al cervell per interessos gran part del món cultural espanyol, o sigui, castellà a Catalunya, o com en vulgueu dir, però també és part de l'imaginari català, jo diria. És aquesta imatge que dona la novel·la, on els espanyols són pobres i marginats i creixen a l'ombra d'uns catalans que dominen el panorama com amb una sang antiga d'un llinatge molt antic. Però, per tant, cal explicar d'on surt aquesta novel·la, que l'explica que no hi ha cap rastre de les conseqüències polítiques de la postguerra en aquest llibre, cap rastre de la voluntat d'aniquilació d'una llengua. I, de fet, a la novel·la de Mercè, l'obrerisme català doncs, desapareix per fer lloc en aquest discurs de la immigració i l'essència catalana sobreviu a partir de la burgesia. I, de fet, diguéssim com el tonito final de Mercè amb el seu personatge és que ell, el Pijo Aparte, queda relegat a recórrer la ciutat, exclòs i aliè. I diu, su constante vagabundeo per la ciutat producía también una extraña sensación de falta de hogar. Val. Per tant, tenint això al cap, simplement hem de remarcar que només amb la feina de destrucció cultural dels anys 40 i dels anys 50 es podia fer aquesta novel·la als anys 60 i que colés, per dir-ho així. Però és important explicar que aquesta hegemonia neix als anys 50, que els 60 reafirma d'una manera pop, diguéssim, amb novel·les com aquesta, i que de fet es pot aprofitar per dir que el que s'ha fet fins ara és de fet una feina de manteniment i de consolidació d'aquesta hegemonia amb estratègies molt diverses. Per tant, en un panorama així, amb una literatura que és tan afirmativa, amb una literatura que és tan constructiva d'un espai, encara que sigui trampós i inventat, i que esborri una realitat que en proposa una altra i que aixafa l'anterior, com no ha de ser més difícil llegir El carrer de les Camèlies? Com no ha de ser més difícil que la imatge de la Barcelona de Rodoreda tingui més pes que l'altre? I això és el que em vull mirar d'explicar. Perquè és important, perquè es poden fer, o sigui, la idea de fer aquesta conferència és que bàsicament es poden comparar aquestes dues novel·les, però és que això es pot fer amb moltíssims altres casos i seguiria funcionant igual. Però per fer la comparació, Rodoreda va escriure El carrer de les Camèlies entre el 63 i el 65. Val? Es va publicar el 66 i guanya el Premi Sant Jordi. El 66, Rodoreda havia perdut la mare i havia perdut a més el marit, crec, de qui vivia allunyada des de feia molts anys. Estava exiliada a Ginebra i per primera vegada, des de feia molt de temps, estava una mica més tranquil·la a nivell econòmic després de l'èxit de la plaça del Diamant. Fet, El carrer de les Camèlies és una de les seves novel·les de maduresa escrita des de la seguretat d'una escriptora que ja domina la seva obra. És aquesta Rodoreda que ja ha trobat l'estil, s'hi sent més o menys còmoda i escriu a partir d'aquí. Què és el que passa amb com es veu Barcelona en aquesta novel·la? Que Mercè Ibars va comparar molt bé les dues novel·les, Últimes Tardes con Teresa i El carrer de les Camèlies, i Ibars diu la novel·la de Mercè explica una història més coneguda que la de Rodoreda. La gent que l'ha llegit o rellegit al llarg d'aquests anys pot dir aviat quins són aquests escenaris. Mentre que la lectura de la novel·la rodoradiana
continua provocant sensació de boira mental i emocional, d'ofec. I té raó, perquè El carrer de les Camèlies és una novel·la claustrofòbica, és una novel·la dura, és una novel·la que de fet lliga la protagonista de l'obra amb la ciutat on viu i el problema, i és el que parlàvem abans a la introducció, és que tot i que parla de Barcelona, la Barcelona de la que parla Rodoreda no és la Barcelona contemporània. És a dir, la ciutat sobre la que parla Rodoreda al carrer de les Camèlies no existeix. El problema amb literatura i Barcelona, i per exemple en el cas de Rodoreda, però passa amb molts altres, és que la de Rodoreda no és la Barcelona dels anys 60 i ni ho serà mai. O sigui, Rodoreda escriu als anys 60 sobre una ciutat que no existeix, que existeix només a la seva memòria, de fet. El carrer de les Camèlies s'obre amb una cita de T.S. Eliot, que és un vers que no és casual, que diu «I have walked many years in this city». És una cita, per tant, que lliga la protagonista de la novel·la amb les seves passejades per la ciutat, que expliquen la seva ànsia de fugir del que l'envolta i de fugir d'ella mateixa. Fet Cecília C., que és la protagonista d'aquesta història, és una nena abandonada. Algú l'ha deixat al carrer de les Camèlies, a la frontera entre el barri de Guinardó i de Gràcia, i porta el nom escrit en un paper que té enganxat a la roba. A la Cecília l'acull una família que té un jardí i ella adora aquest jardí, llavors és com l'univers de la seva infantesa, però aquesta senyora té una ànsia de llibertat tremenda i a la que pot s'escapa de casa i surt a explorar la ciutat. I és un personatge que des de molt jove Cecília C. es converteix en un flaner baudelarià. És una senyora que comença a passejar per la ciutat com una dandi absolutament desubicada. S'asseu, ella va de la frontera entre Gràcia i el Guinardó, s'asseu als bancs del Passeig de Gràcia, recorre Rambla Catalunya, creua la ciutat fins al mar i arriba fins al Liceu, que és un lloc importantíssim en moltes obres de Rodoreda, de fet, però aquí també, que és un lloc que l'enlluerna. I de fet diu de la seva estada al Liceu, aquesta nena abandonada, diu tot el que havia vist em feia mal. És a dir, el Liceu és el símbol burgès inabastable per una nena com ella, que sap que no serà mai acceptada en aquest entorn que no li pertany. Per tant, el gest de la Cecília és en realitat un gest molt semblant al del Pijo Aparte, que és l'intent d'ocupar un lloc aliè, l'intent d'ocupar una ciutat que no és la seva tampoc. Per tant, és una noia que és, i a més Rodoreda insisteix molt en això, diu lleugerament patètica, lleugerament desolada, i clar, és una noia que no necessita sentir-se aïllada o als marges perquè de fet ella és en si mateixa la marginació i l'aïllament. Llavors, Cecília C. marxa de casa i s'endinsa en aquesta ciutat grisa, impersonal i inhòspita. Però Rodoreda diu, quan torna a Barcelona l'any 48, diu «Quan vaig tornar per primera vegada després de la guerra, el 1948, l'aspecte de Barcelona era depriment, sinistre. La gent caminava pel carrer trista i aclaparada». És a dir, Rodoreda té al cap el record de la ciutat d'abans de la guerra, la imatge de l'esplendor i de l'alegria que respirava als carrers. I la violència del contrast amb el seu record i allò que es troba quan, després de la guerra, és el que li serveix per descriure des de l'exili la imatge d'una Barcelona que no reconeix com a pròpia. És a dir, el problema és que la ciutat sobre la que escriu Rodoreda no és la seva ciutat, perquè no existeix. Però sí que existeixen temes, per exemple, molt semblants als que escriu Mercè, que és que Cecília C., quan fuig de casa, se'n va amb un home que l'enlluerna a les barraques del Somorrostro i allà viu la mateixa misèria, la mateixa decrepitud d'un barri que viu contra la pròpia ciutat i que és també a l'escenari de Mercè. I de fet, Cecília C. es prostitueix i quan està
El Somorrostro és on viu com les primeres experiències d'amor i violència, pren consciència de l'efecte del seu cos en els homes, igual que el Pijo Aparte sap com agrada a les dones, i decideix Cecília Sé que d'aquest poder en farà una manera de viure. I és quan diu, una nit, sense pensar-m'hi, vaig agafar el portamonedes i prima com un espàrrec me'n vaig anar a la Rambla a fer senyors. Per tant, que es converteix en prostituta. I la Cecília és, des d'aquell moment, una dona a mercè del pas dels homes per la ciutat. És a dir, és una noia que entra al món urbà sense cap dret i sense esperar-ne res. És una altra fugida, tota l'estona, la novel·la serà bàsicament això, cap a llocs sense nom i la protagonista busca que aquests llocs li donin sentit. Ella fa equilibris entre mans de pagament fins que un senyor li posa mig pis al carrer Mallorca i a partir d'aquí, i aquest és el problema, bueno, el problema no, però és el que passa en aquesta novel·la, agafa una nova força aquest llibre, que és una força destructora, que és una força aclaparadora. La narradora aquí ja és, de manera explícita, un objecte sentimental comprat amb una transacció comercial. I és el mateix que serà Barcelona per Rodoreda. És a dir, una ciutat mercadejada. És superinteressant de fer l'enllaç entre Cecília Sé, la ciutat, i el paral·lelisme que fa Rodoreda entre una i l'altra. És a dir, Rodoreda tracta Cecília de prostituta més o menys contra la seva voluntat, és a dir, es pot fer molt bé el paral·lelisme amb la ciutat. Ho acabo d'explicar perquè ja acabo, però és que si no, no s'entendrà res. És a dir, Cecília té una casa pròpia, tot i que és llogada i sota unes condicions molt estrictes, on l'han tancat com a un ocell. Llavors, d'ella només s'espera que estigui disposada a tot quan arriba l'amant i que passi els dies no gaire lluny d'aquell pis que li ha posat el seu amant i que està tan buit i sol que li cau a sobre i la fa tornar boja. Però, per tant, i és un pis a més que està a l'Eixample, que és on Cecília descobreix la societat moderna a partir d'un espai que és el cafè on ella es refugia de l'avorriment i de fet on pot lluir per altres homes els vestits bonics que li compra l'amant. Per tant, ella està prostituïda, l'espai està prostituït, la ciutat està prostituïda. I aquí el que passa és que cap al final de la novel·la, des d'una mena de present inconcret, que és on viu Cecília Sé, ella es tanca cada cop més en el seu cervell i cada cop més en els seus pensaments. Llavors, es tanca cap al seu món interior i fabula tota l'estona, perquè hi ha un moment que ja només estem dintre el cap d'aquesta senyora, per escapar d'una realitat que es fa més opressiva cada dia que passa. Llavors, nota ella com l'espien, com la vigilen, com la persegueixen, i tot és el seu cap, però alhora tot està passant de veritat, amb una mena de distorsió entre realitat i ficció que és molt efectiva. Què vull dir amb això? I què és el que passa aquí, jo crec? Que quan hi ha conflicte a la novel·la, la ciutat es desdibuixa. És a dir, és una novel·la, i aquest és el punt, és que no feble, però en relació amb això de la ciutat, és el punt feble de Rodoreda en el sentit que aquesta és una novel·la que no suporta el realisme. És a dir, que hi ha un moment en què busca l'evasió i busca emboirar-nos deliberadament. Això acaba amb aquella escena tan bèstia on la Cecília passa com dos o tres dies entre drogada i violada. Fins que, al final de tot, ella decideix prendre consciència de si mateixa, fer-se valer i sortir-se'n. De fet, i aquí amb això, diguéssim, ho tanco el discurs sobre això, però en una de les últimes escenes del llibre, la protagonista, ja curada, diguéssim, aconsegueix tornar al Liceu d'espectadora. I se n'ha sortit per tirar endavant, amb una barreja de força i inconsciència, i un cop és dins del teatre, descobreix que, malgrat poder-hi anar, no hi encaixa. Diu, allà dintre no hi havia res que fos meu i a fora hi havia els carrers i l'aire. És a dir,
un cop accedit al lloc, o sigui, un cop tot es torna a posar a lloc, diguéssim, troba que no és el que li pertany amb ella. Per tant, en un joc molt bonic, la ciutat és la mateixa, però no és la mateixa. I de fet, el mateix que sentia Cecília C és el mateix que sentia Rodoreda, que pot tornar a anar a la seva ciutat, però no és la seva ciutat. I de fet, per això, l'escriptura més important del segle XX a Catalunya passa els 30 anys més importants de la seva producció intel·lectual fora de Catalunya. Però, per tant, com l'escriptora, és bonic de fer aquest triangle. Ja dic Rodoreda, Cecília C, Barcelona, perquè Cecília C pertany a la ciutat de la mateixa manera que la ciutat li pertany amb ella. Quin és el problema amb això i amb aquest discurs, que aquí només està esbossat i que espero pel capítol centrar-me més en això més directament, que Rodoreda no diu mai res explícitament. És el, o sigui, és el problema i és alhora la virtut i és el que fa que aquesta senyora sigui tan fantàstica i estranya. Però El carrer de les Camèlies realment és una novel·la d'introspecció. O sigui, tot i que parli de Barcelona, i aquest és el problema, i per això Mercè guanya, per dir-ho en termes tan banals, però en realitat és així, és que aquesta novel·la és introspectiva, en realitat. Encara que parli de la ciutat, aquesta novel·la és introspectiva, perquè és el monòleg d'una noia buscant una identitat perduda. Rodoreda va entrar al cervell d'aquesta noia marginada que viu als marges per explicar com ella mateixa veia la seva ciutat, marginada i des dels marges. Per tant, i clar, el problema és que en realitat aquest llibre explica que la gran novel·la sobre Barcelona només es podria fer des de la memòria i des del record d'una ciutat perduda, i aquest és el problema. Per tant, i per acabar, que em sap greu que m'allargo i això és terrible, les dues novel·les parlen de l'exclusió i de l'abandó de la ciutat, però ho fan des de posicions antagòniques. Quina és la cosa similar dels dos protagonistes? Que volen ocupar un lloc aliè. És a dir, i els dos tenen moltes coses en comú, com això de la prostitució, com això de vendre's, bla, bla, bla. Clar, Mercè va pensar aquesta novel·la des de París quan unes noies li van demanar que expliqués coses dels barris foscos de Barcelona, com si fos un escenari d'una pel·li de sèrie B. Però Rodoreda va pensar i va escriure la seva novel·la des de Ginebra amb el record i el dolor, evidentment, d'una ciutat que ja no era la seva. Que el que hem de pensar és que 60 anys després el discurs imperant és que la novel·la de Mercè retrata una època, mentre que no hi ha ningú que pensi en l'imaginari de Barcelona que rescata Rodoreda com a l'escenari d'una ciutat real. Per tant, bueno, les conclusions es fan soles, no? Sí, hi ha lectors que diuen que aquestes dues novel·les són complementàries, que expliquen dues cares d'una mateixa ciutat, però jo crec que realment aquest és un discurs molt hipòcrita, perquè una novel·la, o sigui, el que cal explicar és que precisament una imatge de la ciutat, una novel·la, s'ha fet servir per esborrar i per aniquilar l'altra, i que només sobre l'oblit de la Barcelona de Rodoreda és com s'ha pogut construir la ciutat de Mercè. I ho deixo aquí, em sap greu perquè és un esbós una mica introductori del tema, però espero que hagi sigut, bueno, espero no haver-vos atabalat molt i fins aquí, si algú té alguna pregunta o comentari. Si algú té alguna pregunta, algun comentari, alguna nota de pàgina? Sí, Lluís Penalba? Sí, jo et volia gràcies, molt interessant sobre... Perdó. Pues felicitar-te per la teva conferència i molt interessant que, i molt necessari, no? Que per parlar d'aquestes novel·les vagis enrere als anys 40, als anys 50, per explicar tot aquest procés de substitució, no? I de construcció d'una nova hegemonia franquista, que m'ha agradat molt. I volia fer simplement un comentari o potser un apunt
potser no he acabat d'entendre bé, no? La tesi. Dius que al carrer de les Camèlies Rodoreda escriu sobre una Barcelona que no hi és, que només hi és en el seu record. I jo estic d'acord al principi de la novel·la, no? Però crec que a diferència de la plaça del Diamant, la visió és molt menys nostàlgica i sí que evidentment és l'estil de Rodoreda mai és el del realisme, no? Com en el cas de Mercè, encara que s'hagin titllat de novel·les realistes, no? Per exemple, està amb aquesta cosa fantàstica, simbòlica, espiritual, no? Que es dibuixa. Però el carrer de les Camèlies, precisament jo trobo que un dels seus forts és que representa, tot i que de manera més poètica, molt bé aquesta Barcelona franquista. D'una banda, potser més explícita, com has dit, en el cas de les barraques, no? Fins i tot hi ha paraules en castellà, no? També ho havia fet a un conte que es diu La gallina. Sí, és una de les poques escriptores catalanes que, tot i no estar aquí, està representant el fenomen de la immigració castellana i de les barraques. Hi ha també la figura del governador civil franquista, no? En un moment. Però jo crec que, i potser és això el que volia, no? Amb el que et referies al final, Barcelona i és com l'alter ego, també t'hi has referit, no? De la protagonista, en el sentit que totes dues són abastardides, no? És una Barcelona bastarda, com la protagonista, sí, que ha perdut els seus orígens catalans i que també s'ha prostituït com ella mateixa, no? I crec que representa moltes Barcelones, perquè no és només la Barcelona burgesa del Liceu, sinó també Horta, no? També les barraques, aquesta idea del límit. I fins i tot quan has dit no? que es va desdibuixant, que es va tancant més en la seva ment, perquè és quan la droguen, la violen, no? I es va... Bueno. En aquest moment més cruel de la novel·la, que és quan està en un pis burgès a l'Eixample i l'estan violant durant 3 o 4 dies, no? I que hi ha el subtext una mica de la Ventafocs, no? I dels contes populars, no? de la Blancaneus, etc. Hi ha tota aquesta representació del fenomen franquista de la delació i de la vigilància, perquè ella és permanentment vigilada des de fora, des de la veïna, que la mira per la mirilla. Llavors jo crec que, clar, era molt més difícilment apropiable, no? Perquè és més poètica, perquè és més difícil també, bueno, perquè aquest exercici el demana, sí, el lector de fer. No? Bueno, que és que clar, com que és una construcció al·legòrica, que t'ho deixa tot en... Ho has de fer tu. Sí. Sí. Sí, sí, sí. Però bueno, volia remarcar que potser sí que hi ha aquesta representació d'una, no només una Barcelona que ha perdut els seus orígens, sinó també d'una Barcelona que s'ha prostituït al poder franquista i com, sobretot el tema de la mirada, de la vigilància i de la delació apareix moltíssim. No? No, aquesta lectura, això del pis, clar, és que no ho havia pensat, sí, és fantàstic. Sí, això l'Eva Bru, bueno, en anglès, ho ha tractat una mica, la representació. Val. Però clar, és una representació franquista molt més al·legòrica. No? Sí, és que és el problema. Sí. No, però és el que tu deies, eh? O sigui, que ara ho has explicat superbé, que és la idea aquesta de que no només hi ha una Barcelona, sinó que és bastant fort com hi ha el retrat de molts espais de la ciutat. Per això és com encara més increïble de dir com és que aquesta novel·la no ha quedat com una icona de la ciutat de Barcelona per tots els llocs que retrata. També sí, perdó. I clar, sí, que és això, que és aquest gir cap a la irrealitat d'alguna manera. Que hi ha fet i contribueix, almenys, segur. Sí. Sí, també, bueno, també hi ha molta crítica a la burgesia catalana. Sí, llavors, sí, era molt menys apropiable en termes nacionalistes que la plaça del Diamant, no? Perquè els violadors són els burgesos, vale, de l'Eixample. No? O sigui, l'Eixample és... El pis de l'Eixample és el lloc de la depravació, sí, i del terror, no? Molt més que no pas les barraques. Sí, no? La Barcelona respectable és el lloc més dur, en realitat. Sí, no? Sí, totalment. Pues, res, només això, agrair-te. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Algun comentari més? Sí? No? Jo només voldria fer dues petites notes a peu de pàgina. Una, que el Premi Joanot Martorell després va canviar de nom i és el Premi Sant Jordi. Ho dic per si algú es pensa que hi ha dos premis diferents, però en realitat hi ha una continuïtat, és un canvi de nom. I a més, com a part complementària d'aquesta primera nota peu de pàgina, us recomano buscar els articles d'Eugeni Xammar contra el que ja anomenava el Premi Antiqueixeix, que és el Premi Nadal, que no és el Premi Navidad, és el Premi Eugenio Nadal, que és un falangista que va morir.
i el premi s'institueix com a homenatge a un escriptor bastant mediocre de Falange. Això com a primera nota a peu de pàgina. I segona nota a peu de pàgina, clar, aquesta literatura sobre Barcelona, condemnada per un costat a escriure des de l'exili, des de la memòria de la Barcelona perduda, però també condemnada a l'alegoria, és un problema que no té Juan Marsé, per una raó molt senzilla. I és que Juan Marsé ens l'acostumen a vendre com un antifranquista, com una mena de resistència silenciosa. Però aviam, Últimes tardes con Teresa no passa la primera vegada la censura. Normalment, quan un llibre no passa la censura, no passa i punto pelota. No es publica i s'ha acabat. Doncs bé, el senyor Juan Marsé escriu una carta al subsecretari de Manuel Fraga Iribarne, que era el cap de la censura, José María Ruiz Jiménez. I els arguments que li posa damunt de la taula porten a Ruiz Jiménez a convidar-lo a dinar amb ell a Madrid. I en aquest dinar, a través de la conversa, que sempre ha quedat una mica en les boires, no en l'alegoria, sinó en la boira del relat oficial del franquisme, arriben a la conclusió de que ha de tornar a passar un examen de censura. I el segon censor, en el seu informe, contradiu, però reconeix part del primer informe. El primer informe desaconsellava completament la seva publicació. El segon informe diu una cosa semblant a això. Tal com deia el primer informe, tal com decía el primer, nuestro primer informe, esta novela debería ser condenada a no editarse por roja y atea. Pero, y aquesta adversativa es fonamental, conviene que se publique ahora que los catalanes vuelven a tener apego por su lengua, primera raó, y segunda raó, perquè da una imatge degradada de la burguesia barcelonesa, lo qual nos conviene. I gràcies a aquests dos arguments de pes, Últimes tardes con Teresa es publica. I a partir d'aquí rep un suport institucional per part del franquisme, del qual Juan Marsé sempre s'ha desentès, i els seus agiògrafs també. Però com que els biògrafs són, en el cas de la literatura espanyola, són positivistes, tenen la pruïja de documentar-ho tot. Llavors, en un article sobre Juan Marsé i la censura franquista, Ana Rodríguez Fischer, professora de la Universitat de Barcelona, cita aquestes cartes. És a dir, intenten elantir-lo tant a Juan Marsé, unfrar-lo tant, que al final el delaten. Però clar, reconstruir la història editorial del silenci a la postguerra passa per recordar que el Premi Joan Creixell és plagiat i massacrat pel Premi Eugenio Nadal, però que també hi havia un moment en què la literatura en castellà a Barcelona es reunia amb el cap dels censors per desbloquejar el seu tema. I mentrestant, Carles Riba patia per si podia o no publicar una revista de poesia. En aquest context estàvem. Era només aquesta petita nota de pàgina. Alguna pregunta més, algun comentari més? Doncs, si us sembla, passem a la segona conferència. Crido, per tant, a Mireia Sopena. Ai, sí, perdó. Aquí estàs. Surt en pantalla tot el temps. Però necessitaràs aigua. Bé, continuem amb la segona conferència. És per a mi un plaer presentar-vos a Mireia Sopena. No és la primera vegada que ve a fer alguna cosa amb nosaltres a Vilajoana. De fet, va participar en el 7è Seminari Literatura i Ciutat, que el van dedicar al Camp Literari a Barcelona. I Mireia Sopena és màster en Estudis Avançats de Llengua i Literatura Catalanes per la Universitat de Barcelona i l'UB, és un màster en col·laboració. Ha estat lectora de català a la Universitat París 8, Saint-Denis, com Neus Penalba, per exemple.
Tenim el luxe de tenir aquí tres lectores del Ramon Llull, bueno, exlectores del Ramon Llull. Una és la Neus Penalba, lectora a París 8 com Mireia Sopena, i Esther Pino, que ha estat lectora a París 4, a la Sorbonne, i anteriorment, com Neus Penalba també, a la Universitat de Lyon. De manera que no és una col·laboració, diguem-ne, formal, però l'esperit de l'Institut Ramon Llull està aquí present per la dimensió internacional que intentem donar-li sempre a les nostres activitats. En tot cas, continuant amb el currículum impressionant de Mireia Sopena, val a dir que és una peça clau en les nostres activitats, perquè ha estat l'editora de taula a Edicions de l'UB, on treballa com a editora, de la major part dels llibres que hem publicat, tant de la col·lecció Figura, tant de la sèrie històrica com dels simposis de literatura comparada a Catalunya. A més, Mireia Sopena és postgrau en estudis avançats d'edició, un postgrau organitzat pel Gremi d'Editors de Catalunya. Des de 2009, com us deia, és editora d'Edicions de la UB, i com a assagista va publicar, gràcies al Premi Carles Rola d'Assaig, un dels premis d'assaig més prestigiosos del país, el llibre Josep Pedreira, un editor en terra de naufragis, els llibres de l'Ossa Menor. És a dir, un assaig d'història intel·lectual de l'edició catalana. L'any 2007 va coordinar amb Josep Lluch el volum col·lectiu Mutacions d'una crisi, mirada crítica a l'edició catalana. I avui del que ens parlarà és del camp editorial a la Barcelona de postguerra. Us deixo ja sense més dilació amb Mireia Sopena. Moltes gràcies. No estic acostumada a les actuacions en públic i me n'oblido del més elemental. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, gràcies pels que ens seguiu presencialment i virtualment. Gràcies al MUBA i a l'Antoni per la invitació. En primer lloc, pel tema, els que coneixeu bé l'Antoni sabeu que és molt viu a l'hora de proposar temes llaminers. En segon lloc, per l'espai, no sols per Vilajoana, que sempre és balsàmic venir-hi, sinó per el format, no? L'espai de seminari que sempre convida a l'intercanvi d'idees. I en tercer lloc, l'agraïment per tota la feina que fa el grup de recerca que segueixo i amb el qual aprenc molt. De fet, és un dels grups que millor està implementant aquesta tradició de la història dels intel·lectuals que tots els francòfils seguim de prop. No m'allargaré gaire, compliré escrupolosament amb el que se m'ha demanat i intentaré fer aquest panorama del camp editorial. El títol és de l'Antoni, ja m'està bé, però faré aquest taló de fons i m'agradaria sobretot fer uns apunts més aviat de caràcter sociològic, seran uns apunts i convidar-vos al debat, sobretot vist que tenim aquest auditori tan selecte. Inevitablement, doncs, ens entrecreuarem amb el que ha apuntat la Marina, el que segur que apuntaran també el Joan i la Núria, i no puc fer altra cosa que començar parlant de la ruptura que significa la desfeta del 39, si he de parlar dels anys 40, 50 i 60, fer aquest recorregut, que va tenir un efecte en el camp cultural d'unes dimensions tan devastadores com imprecises encara avui dia. L'exili de desenes de milers de persones, entre les quals, com sabem, doncs, escriptors, artistes i professors universitaris, entre d'altres, doncs, deixar la cultura catalana en un estat d'orfanesa incorregible, davant de la doctrina espanyolíssima de l'autoanomenat Nuevo Estado i els seus mecanismes coercitius. No cal estendre-s'hi amb el concurs del sector majoritari, no exclusiu, però el majoritari de l'Església Catòlica, el règim franquista es recolza sobre aquella tradició reaccionària, antiliberal i ultranacionalista de l'extrema dreta. El nou statu quo
va representar un daltabaix, com ja ha apuntat una mica també la Marina, per a tota la societat i en particular, em penso, per a aquells joves que s'havien format en la República, com ara Maria Aurèlia Gammany, que retratarà la misèria política, moral i cultural d'aquells anys a Pedra de Toc, i aquella frase que ha estat molt citada de Gammany que diu: durant aquell estiu del 39 liquidàvem tota una època i a l'altre cantó de la guerra va quedar un món remot, sense connexió amb la vida que vivíem. Us recomano molt, molt vivament un llibre que em penso que no és prou citat, de la Patrícia Gavancho, que recull uns diàlegs que es van celebrar al Museu d'Història de Catalunya, i a mi em sembla un llibre extraordinari, sobretot per aquesta faceta més sociològica que ens retrata la postguerra de la mà d'algunes de les personalitats més eminents del moment a través d'aquesta forma dialogada, amb un treball de documentació molt encomiable per part de la Patrícia Gavancho. És un llibre que va publicar a Meteora a principis de, no sé si, no us voldré dir l'any perquè per la xifra sóc nul·la, però és fàcil de trobar, la postguerra a Catalunya o alguna cosa així es titula. Us el recomano molt vivament perquè completa una mica aquest taló de fons que anirem dibuixant entre tots. A part, naturalment, de les obres monogràfiques i capitals i modèliques com les de la Maria Josepa Gallofré i el Juli Samsó, que són, i el Joan Samsó, que són estudis de tesi, però el de la Patrícia Gavancho us interessarà molt perquè, entre d'altres, per exemple, en algun moment l'Eno de la Sarte parla de les querides i ell no ho explica, però, per exemple, el carrer Ribau, això per lligar-ho també amb la ponència de la Marina, el carrer Ribau era conegut com l'avinguda de les querides, és tot un fenomen sociològic molt, molt interessant, eh? Hi ha aquella famosa anècdota, no?, de la parella que va al Liceu i la dona li diu al marit, diu, veuen una parella i ell va amb la... veuen un altre home que va amb la seva querida i la dona li diu al marit burgès, la nostra és més bonica. Que era un fenomen d'interès. Ara tanco l'excurs, però m'ha vingut en relació amb el que ens explicava la Marina. Els editors que eren a Catalunya en la immediata postguerra coneixien la tradició de finals dels 19 i les primeres dècades del 20, que eren uns editors que havien convertit Barcelona en una ciutat, ja aleshores, popular, elegant, i si se'm permet, diríem que cosmopolita. La Renaixença de Pere Aldebert i la Il·lustració Catalana de Francesc Mateu es van erigir com les dues primeres grans plataformes amb voluntat lingüística i nacional. I l'avenç de Jaume Massó i Torrents i Joaquim Casas Carbó, al qual el nostre mai prou idolatrat Josep Mangual ha dedicat un post recentment a Negrites i Cursives, i també a la Catalònia d'Antoni López Llausàs, es preocuparen tant de la divulgació de la literatura catalana del moment com de l'enostrament de les principals obres de la literatura universal. De tots ells, el de més èxit comercial va ser Antoni López Llausàs, jo diria que en part agullonat per la competència de Proa i de Genés, i arribar a forjar una concentració empresarial mai vista integrant impremta, editorial, distribuïdora i llibreria. Naturalment, com ja ens ha apuntat la Marina, doncs 11 anys després de la fundació de la Catalunya, el règim es va preocupar d'enrunar la seva obra. Que la llengua catalana, pròpia d'una província díscola, seria especialment vigilada pels vencedors, no va ser tan sorprenent després de l'ensulciada, com la violència i la dilatació amb què el govern franquista maldà per reduir-la a un estat arqueològic. El paisatge de l'any zero era tan desèrtic que només 4 segells de la preguerra havien sobreviscut: l'Abadia de Montserrat, la Fundació Bernat Metge, la Barcino i la Millà. Des del primer moment, les purgues contra les llibreries i contra les cases editores amb obra en català, com ara la Barcino, condemnaren a l'oblit els llibres de moral dubtosa i autoria políticament desafecta. Entre el 39 i el 43, com sabem, apenas si s'imprimiren autoedicions sense peu editorial, novetats religioses del Foment de Pietat, aprovades amb censura eclesiàstica,
Hi ha obres literàries de dos segells de la preguerra, Moll, que es va reintroduir al mercat editorial publicant rondalles i poesia, i la col·lecció Bernat Metge, que no va rebre el salconduit esperat pels seus directors malgrat les concessions o el suport que havia fet el règim. L'any 43 marca un punt d'inflexió històric, tant en l'edició com en la cultura en general, promogut per un deixeble, si em podem dir així, de fet ell s'hi reconeixia, de López Llausàs, que era Josep Maria Cruzet. L'aparició de les obres completes de Jacinto Verdaguer no sols inauguraren la Selecta, una empresa amb un pla ambiciós i coherent, sinó que es presenta amb una tal pulcritud filològica, una elegància estètica i uns acabats nobles que en aquell any infongueren una espangrança en el redreçament. El llibre, d'una envergadura literària i comercial insòlita, ateses les restriccions de tota mena, les restriccions elèctriques, les restriccions de primeres matèries, enlluerna el públic. Ho recordava Tomàs Garcés, deia: "L'anunci del volum verdagarià ens va deixar perplexos i incrèduls. Tal era la misèria del temps per a la nostra cultura." Tan admirats que la humiliació que representa divulgar-lo amb la normativa prefabriana per imperatiu legal, no obstà que l'edició s'exhaurís en poc més d'un any, que aviat és dit, ara que tots sabem com va el món editorial. No se'n pogués regularitzar el nom i els textos fins a la tercera edició, que així i tot es va estampar el 1949. Després del primer lustre, en què el règim havia vetat la pràctica totalitat de les obres en català, la victòria dels aliats el 1945, obrir aquesta etapa batejada per l'oposició com l'escletxa, en què el govern va haver de fer concessions nolens volens, amb un sistema censurador ja més afinat, no era tant aquell règim d'excepció, es van aprovar mesures molt controlades que pretenien desmentir l'antifranquisme davant de les potències europees, alhora que acceptaven un regionalismo lícito per desarticular les aspiracions del que en aquell moment se'n deia separatisme i que ara diríem desacomplexadament independentisme. No? Tot en uns marges molt estrictes, de manera que si bé s'autoritzaven les sardanes, la represa de l'activitat de l'Orfeó, fins i tot l'escenificació d'algunes peces de teatre en català, l'Institut d'Estudis Catalans continuà il·legalitzat. En el món del llibre, l'acceptació dels primers títols en català, alguns amb reserves o amb les mutilacions de la censura, animà els editors a perseverar en la seva pretensió de recuperar el públic amb una producció creixent, d'acord amb l'estadística elaborada de Francesc Vallverdú, que encara avui no ha estat superada i és una obra de referència bàsica. El 1947 van sortir 53 títols, el 1950, 43. El 1953, 137. El 1960, 183, dels quals 173 eren originals i 10 traduccions. I el 1962, 270 obres, 221 originals i 49 traduccions. Una de les primeres tipologies editorials que va rebre el plàcet governamental van ser les obres de bibliòfil. L'aspecte luxós, els tiratges reduïts, els preus elevats en feien unes peces inaccessibles per al conjunt de la població que estava sotmesa a una política de racionament i una escassetat angoixants. Insisteixo en aquesta part no sols històrica, sinó econòmica i sociològica, perquè si no, no entenem com funciona el mercat, em penso. No representaven doncs, cap escull, en realitat, en la campanya de aquest intent de lingüicidi, que és, la Marina també ho ha apuntat, això de l'intent de genocidi lingüista benetià, que sobretot és els primers anys, després va mutant. Però per això mateix també aquestes obres bibliòfiles van ser criticades pels editors que pretenien arribar a un públic popular. En tot cas, gràcies a l'aparició d'aquests títols, alguns professionals, alguns traductors, escriptors, guanyaren uns honoraris irregulars, però es guanyaren uns honoraris en un ecosistema cultural desmantellat i es vehicularen traduccions publicades amb el vistiplau del règim, que era, com sabem, especialment irascible amb les obres de pensament
i de literatura forans. Mercè al mecenatge de personalitats com Francesc Cambó i Fèlix Millet van poder sortir a llum una segona edició de la traducció de l'Odissea de Carles Riba. El Josep Maria de Sagarra va enllestir la de la Divina Comèdia i van de gales de teatre de Shakespeare. I Josep Maria Boix i Selva va versionar el Paradís Perdut de Milton. I ara faig un excurs, faig un salt en el temps, perquè crec que no som tan lluny, malauradament, d'algunes dinàmiques editorials. I sobretot, insisteixo, amb aquest auditori tan selecte, llenço la provocació també. El patrocini ha estat i és un dels fils que travessa la història de les pràctiques culturals. Mentre que a la postguerra alguns editors apel·laven al mecenatge dels industrials, la burgesia, no?, per poder mantenir el foment a la creació en la llengua perseguida i estigmatitzada, a partir del moment en què se recuperaren les institucions pròpies, a la dècada dels anys 80, els professionals reclamaren el suport de l'administració per poder ampliar la seva oferta entre un públic que potencialment havia crescut. I és un aspecte axial de la política cultural que incideix de manera directa en les línies d'actuació, no sols perquè condiciona el finançament del programa i la diversitat dels productes, sinó perquè determina la configuració d'una imatge corporativa, que si depèn d'un ajut públic o privat pot acabar sota sospita. Per damunt dels debats polítics i culturals, que avui dia encara suscita aquest tema, que acostuma a ser un tema candent, les contribucions econòmiques de les classes benestants o els ens públics han representat un impuls per a iniciatives que, per molt que hagin creat miratges com els de la postguerra, perquè a la postguerra es van produir molts miratges impensables, han cimentat una indústria de cultura que ha estat més ambiciosa, penso jo, i aquí llenço la provocació, del que permetien les seves possibilitats. I tanco l'excurs. Torno lligat al fil del mecenatge. Així com el mecenatge suscitar polèmiques, no?, per la proximitat d'un segment de la burgesia amb l'aparell franquista, sobretot, per exemple, des de les pàgines de Nous Horitzons, de què s'han parlat també en aquests seminaris, les concessions que em sembla que el Joan també en parlava en el seu sabotatge d'algunes crítiques que havien rebut entitats com Òmnium Cultural, no?, per part d'aquest sector de la resistència, el que s'expressava a través de Nous Horitzons, les concessions que el règim va oferir amb comptagotes a partir del 45 van obrir un debat en els nuclis de la resistència. No cal ni dir que el principal objectiu de les crítiques dels antifranquistes era l'entorn de Destino, per la seva connivència amb els sediciosos i pel bandejament de la cultura catalana en les seves pàgines. Així tot, alguns elements de l'exili, d'escassa influència, igualment reprovaren l'actitud dels editors catalans, que per a ells suposava una claudicació injustificable, talment com alguns escriptors, com sabeu, van retreure Carles Riba que acceptés de participar en els congressos de poesia organitzats per les personalitats afins al govern. La d'aquests exiliats era una posició minoritària que anava evolucionant, com ho demostra el cas de Francesc Trabal, que poc després d'haver declinat l'oferiment de Crosset de reeditar Vals, no autoritza la sortida. La primera negativa de Trabal, de mitjan d'any 50, era, em penso, un signe de l'escissió entre l'interior i una part de l'exili. I cito, diu Trabal a Crosset, coneixia vagament la vostra col·lecció editorial selecta. És un gran esforç. No m'estranya, puix vareu per alguna cosa, vareu quedar-vos a Barcelona. El dard és inevitable. I podíem comptar amb un home com vos. Ara que tampoc deu estranyar-vos que alguns quedem encara fora de Barcelona, sentint-ho en l'ànima. Si no hi sóc, si no hi visc, és simplement perquè vaig prometre-ho així quan ho acordàrem els membres de la Institució de les Lletres Catalanes, que ja sabeu que van sortir amb el bibliobús. I és per això que no puc decidir-me a donar cap original inèdit meu a cap editorial de Barcelona. Juràrem defensar la llibertat del nostre idioma. Per això som a l'estranger.
El dia que hi hagi a Catalunya aquesta llibertat, naturalment apretaré a córrer per tornar-hi. Si un original meu ha d'ésser sotmès a censura, no crec que sia, doncs, el moment encara. Us excuso en la vostra carta de contestació o fer cap manifestació que ja sé vos no podeu fer. D'aquesta qüestió en parlàrem fa alguns mesos amb en Bangarel quan visita Santiago. Ell pensa diferent i respecto el seu criteri. Tinc una carta d'ell amb un contracte de l'AIMA per unes edicions que volen fer a base de novel·les inèdites. Li contestaré un dia d'aquests dient-li que no poden comptar amb mi. Després rectificar. Josep Maria Cruzet, que als anys 40 va ser defensat, de fet, públicament pels responsables de les revistes de l'exili, que lloaven l'esforç que feien per intentar canalitzar la literatura en català, havia obert un camí prou prometedor perquè a les acaballes de la dècada li sortissin competidors directes, en especial en el camp de la narrativa contemporània. La sèrie en català de Destino, el Dofí, va treure amb prou feines una desena de títols de narrativa i assaig entre el 47 i el 60, Arbó, Llor, Perucho, Vicenç Vives, i la col·lecció literària Aimà n'acollia el doble, amb autors compartits també amb la Selecta, com Serraïma, Segarra, Uller, Espriu, Pere Quart, Víctor Català i Blai Bonet. Els nous segells, que possibilitaren als autors de triar les condicions més avantatjoses, amb la competència entre editors els afavoria, no arribaren, de fet, a disputar el que era l'hegemonia de la Selecta. El gir polític, però, de les autoritats encara contribuïa a ampliar l'oferta amb l'eclosió dels llibres de l'Ossa Menor, de Josep Pedreira, la Catalunya Teatral, de la Millà, i la represa dels nostres clàssics. Cap de les tres sèries, però, no faria trontollar els principis del règim que continuava vetant en bloc obres pretesament pernicioses com ara l'assaig o les traduccions. Amb la regulació del mecanisme censurador més afinada en el decurs del primer franquisme i els imminents acords amb les potències, amb les democràcies europees, el 1951 el flamant Ministeri d'Informació i Turisme es va permetre el relaxament de les mesures més draconianes. En aquest context en què la llengua catalana és tractada amb les mateixes limitacions que la llengua imperial, els editors van obstinar-se a cursar les sol·licituds de permisos per a versionar obres estrangeres i per a convocar, que ja ha sortit abans, els certamens literaris. El seu propòsit era sortir d'aquella semiclandestinitat dels concursos celebrats fins aleshores i recuperar, com molt bé ha apuntat la Marina, recuperar la massa lectora que els editors castellans, de fet, també els havien arrabassat. Si bé les cròniques de la premsa sobre els Premis de Santa Llúcia, on es concedeix en la tercera edició el Premi Joanot Martorell, que havien inaugurat Aimà, i la categoria de molts dels guardonats, induiria a reconstruir un acte social d'una majestuositat insuperable, tenim el testimoni d'una escriptora allunyada dels cenacles culturals que, malauradament, us he de dir que em va fer un retrat tan penós com versemblant. Era Cèlia Sunyol. Cèlia Sunyol, guanyadora del Premi Martorell, com ha apuntat la Marina, del 47, anotar algunes impressions en els seus diaris, que són inèdits, esperem que per poc, d'aquí poc, esperem que en pocs mesos es puguin publicar. Va escriure unes impressions escrites a raig, no estan depurades, però no em puc estar de llegir-vos-les íntegrament, perquè em penso que retraten una festa molt diferent de la que ens ha pervingut. Ahir la nit vaig anar a la Casa del Libro, diem encara a la Catalònia. Ja sabeu que havia canviat de nom per imperatiu legal. El cafè i xampany, obsequi dels concessors del Premi Joanot Martorell 1952 i del Premi de Biografia a Edos en la nit en què tenia lloc el veredicte d'aquest premi i del Premi de Biografia. Han estat sempre així, aquestes festes literàries? Han estat sempre i per tot així? Ens han enganyat els que ens n'han descrites d'altres llocs i d'altres temps?
què ens passa als catalans, i sobretot als catalans d'aquest segle, que no podem ser genials, que tot lo nostre té aquest toc casolà, agrisat, ensopit. Ens imaginem una reunió així a França, al segle passat, quan entraven els lleons. Voilà, Victor Hugo, devien dir els assistents. I el nom d'un duo devia circular de taula en taula. Balzac, Musée, Georges Sand. I d'altres despertaven una expectació, un interès que ahir no despertava ningú. I en els grups de cada taula la conversa devia ser brillant, mordaç, aguda. Inclús aquí a Barcelona, durant la meva infantesa, ara entra en Guimarà, deia tothom. En Guimarà, en Guimarà. I ell entrava amb la seva alçada, que intimidava, el seu bigot i barba un xic esborifats. Molts devien discutir-lo, però més encara l'admiraven. I l'estimaven tots. Ahir érem, o semblàvem, totes senyores pones al voltant de les taules. I tots, no senyors Esteves, perquè no és ben bé això, sinó senyors ponos. Els senyors Esteves d'ara deuen anar al Cortijo i a la Rosaleda. No saben escriure en català, ni en cap altre idioma, i parlen castellà els fills. Ahir ningú no sabia riure, ni fer fines ironies, ni beure xampany. Potser és això el que ens fa falta als catalans, una mica més d'afició a l'alcohol. L'altaveu anava donant els resultats de les votacions i entremig anava fent una mena d'arsenya de la història dels premis i dels assistents a l'acte. Jo, pobra de mi, vaig sortir no sé quants cops com a novel·lista excepcional i guanyadora del Premi Joanot, que deia l'Speaker. Imagineu, si parlaven de mi, és que tots els altres que anomenaven eren en conjunt d'una categoria comparable a la meva. Tan poca cosa, tots plegats, Déu meu. L'Speaker parlava sense gràcia, sense volada. No ens va suggerir ni un sol somriure que no fos de pena davant de la casolaneria dels seus comentaris. No hi havia interès general per veure quins serien els guanyadors, ni passió, ni gairebé curiositat, només ensopiment. La majoria de senyores, com jo, pensàvem, ens sentíem encara dintre de la rutina casolana. Els plats, el dinar de demà, les despeses que ocasionarà el Nadal, la salut dels fills. Jo era de les més ensopides. Les quatre escriptores snobs, lliures econòmicament, que corrien per allà, feien un xic més de boig. Però en general l'esnobisme les estandarditza i deshumanitza. Jo estava enmig de dues excepcions. A veure si endevineu qui era. No ho diu, eh? És el parèntesis meu. Diu ella, una casolana sincera, catalaníssima i nobilíssima poeta, sense cap bellesa física, però plena de sensibilitat. Faig el parèntesi, no n'hi havia gaires de poetes. L'altra, continua Sunyol, una poetessa novel·lista que escriu en castellà, elegant, aguda i que la seva sensibilitat salva de l'esnobisme que he esmentat. Però restaven apagades en el bany Maria General. On eren els lleons de la vetllada? En altre temps, un d'ells hauria estat en Segarra, que és un dels que més s'ha acostat a aquesta lleonia. És que és l'ambient d'aquest marasme esclavitzador dels darrers 20 anys el que ens ensopeix i ofega? És que els catalans ja som mitjans de mena? Acabo la citació. Els Premis Literaris no sols van ser una plataforma, que ho van ser per les joves promeses, sinó que, malgrat aquest panorama retrat per Cèlia Sunyol, l'encoratjaren altres editors a assumir riscos en moments difícils. Va ser els Premis de Santa Llúcia, on es van premiar poetes com Martí i Pol, Sarsenedes, o narradors com Espinàs, Pedrolo i Folch i Camarasa, alhora que segells com Albertí i Aymar s'animaran a crear col·leccions en què van tenir cabuda aquells que tenien una carrera literària per estrenar. Santiago Albertí aplegà 65 títols
en la seva nova col·lecció Lletres, alguns designats per Bangarel, Calders, també Josep Maria Espinàs, Folch i Camarasa, Udo Hurtado, Enric Massó i Pedrolo, i el Club dels Novel·listes, sèrie fundada pels Aymar i el mateix Bangarel el 55, incorporà les obres de Sebastià Joan Arbó, Sarsenedes i Espinàs. Així com la Selecta podia ser, i de fet era, l'editorial més ben posicionada per a la difusió literària, per experiència, per capital econòmic, per recursos comercials, les sèries inaugurades per altres editors no sols enllaminiren els autors per l'especialització i la renovació que projectaven, sinó per l'ampliació de la quota de mercat que suposaven, que eren més atentes al jovent. Aquesta diversificació de l'oferta editorial, però, i ai las, sempre anem a espetegar al mateix lloc, no va tenir un retorn en vendes. Per norma general, els editors no amortitzaven els costos de producció per culpa de les dificultats domèstiques de la població que, com ja he apuntat, tenia un poder adquisitiu raquític. Els preus alts, els sous baixos i la taxa d'atur elevada condemnaven la població a la misèria. Els increments salarials bàsicament cobrien l'alimentació, de manera que els lectors no podien contribuir al consum general. La situació preocupant de l'economia particular s'allarga ben bé fins a finals dels anys 50. Per a Josep Maria Espinàs, que les acaballes del 56 publicà al cap d'any de Raixa un balanç, diríem, optimista per l'augment de novetats, els títols encara no arribaven amb normalitat als lectors per manca d'una presència pública del llibre en català, tot i que valorar positivament el sistema de subscripció endegat pels editors, que sembla que, a diferència dels llibreters, havien aconseguit fidelitzar un públic. I cito: les lletres catalanes, entre nosaltres, no han tingut un any dolent. Passarem revista als llibres publicats, que és bàsicament el que queda, el que va fent gruix, que el que a la llarga dona fe de vida, més que els actes solemnes i les manifestacions espectaculars. I veurem que, comparat amb anys enrere, el moviment és francament estimable. I manca la propaganda, l'ambient, però s'ha produït el despertar del públic de subscripció. Aquesta diferència és curiosa. Evidentment, no existeixen dos tipus de públic, però sí dues maneres de tractar-lo, d'arribar-hi. Des de les llibreries no s'ha sabut o no s'ha pogut arribar-hi gaire. Des de les editorials se n'ha sabut una mica més. Aquest gruix de subscripció és, em sembla, la nota més favorable que podem trobar en el curs literari que fineix, perquè suposa dues coses igualment importants i necessàries: una mentalitat activa en certs editors i un mercat existent i segurament ampliable. El mateix desembre del 56, Santiago Albertí insta el públic a consolidar aquesta tendència favorable del llibre i calculava que d'ençà del 54 es vivia un redreçament per la inauguració de col·leccions que ell en deia decisives, aquestes que havia apuntat, els nous sistemes de venda, la incorporació de joves lectors i l'aparició d'empreses editores arreu del territori. Albertí parlava de tot el territori. Per contra, el sector continuava patint dèficits pels costos de composició. No costava el mateix compondre, compaginar en català que en castellà, tot i que era un sobrecost que assumien els editors, no els lectors, i bàsicament Albertí denunciava la indiferència de bona part dels llibreters. Però perquè ens situem en la penúria del moment, en relació amb les vendes, asseverà que s'havien incrementat un 800%. Un 800% de 2 és 16. Som en aquest nivell. Era una dada triomfalista, no? Ell deia, hem augmentat un 800%. Distribuïda per localitats, oferia un mapa admiratiu, com a mínim. Deia, Sant Just d'Esvern tenia unes vendes prodigioses, deia ell. Sant Feliu de Llobregat, excel·lents. El Prat de Llobregat, bones. Molins de Rei, discretes. Sant Boi de Llobregat, fluixes. Cornellà i Esplugues, baixíssimes. Les ciutats amb més vendes eren Barcelona, Mataró, Manresa, Reus i Castelló de la Plana.
I per zones, les que menys venien eren les Terres de l'Ebre, les Illes i el País Valencià. La dècada dels 60, coincidint amb l'època daurada de l'edició europea, representava, com sabeu, un tomb per a la història del llibre en català, mercès a la bonança econòmica, la flexibilització del règim i l'àmplia mobilització de la resistència, de fet, s'encetà un període d'optimisme sense precedents. Per a Josep Maria Capdevila Bassols, el creixement de la demanda de títols s'hauria d'atribuir en concret a una virada sociològica, al creixement, a la reducció de l'analfabetisme, la millora de l'economia domèstica, la intensificació de la inquietud cultural i l'increment de la disponibilitat. No per atzar, Josep Maria Cruzet, bé, de fet no va ser atzar perquè es va suïcidar, Cruzet mor al 62, que per dir-ho paraules amb el del nostre admirat Fuster, Joan Fuster, per a molts havia estat un mite paralitzador, Josep Maria Cruzet. I la seva mort és clau per comprendre el canvi de paradigma que es produeix al sector, la irrupció de nous segells, no sols en accés a un equip rejuvenit, sinó que promou noves línies editorials que pretenen competir en tots els nínxols de mercat amb el castellà. Les autoritats franquistes, que havien preservat el sistema censurador amb pocs canvis des de la Guerra Civil, es van veure forçades a atendir aquella etapa de la liberalització i el pas de la consulta obligatòria a la consulta voluntària del 66, però no eximir els editors dels tràmits censuradors. Es continuaren naturalment vetant, com sabem, obres, tot i que es jutja amb més tolerància d'altres temàtiques, tipologies i gèneres. El mercat editorial acollí una oferta més àmplia, en què van tenir espai obres que fins aleshores havien estat vetades, com les que us he apuntat, no? Les de caràcter polític, les traduccions i l'assaig. En aquell moment el llibre en català deixa de ser un objecte de consum per patriotisme i comença a ser un objecte comercial. D'aquell moment són tres segells llegendaris que encara avui dia es mantenen en actiu: Edicions 62, Pòrtic i Ariel, que ja sabeu que dediquen bona part del seu catàleg a l'assaig. Faig un últim excurs i vaig acabant, perquè no em puc estar de fer-lo, insisteixo, amb uns espàrrings com vosaltres. Un camp tan recent com el dels estudis culturals, i encara més el de la història de l'edició, tots escombrem cap a casa, penso que ofereix un seguit de possibilitats, de perspectives heterogènies i també en especial des de la història dels intel·lectuals i les idees que vosaltres coneixeu millor que jo. Penso que és molt important que entrecreuem el pensament i el programa dels diferents editors de la vintena centúria, perquè inscrivint-los en la tradició entendrem qui funciona com a model i qui funciona com a contramodel. Mentre hi ha, per exemple, un consens unànime afirmar que segells com 62, Pòrtic i Ariel van obrir col·leccions d'assaig i narrativa, enriquint-les amb l'aportació de cultures foranes, s'ha explorat més aviat poc el deute que aquestes editorials modernes van tenir amb altres de predecessores. Diria que hem de deixar d'estudiar les cases editores com a espais ideològicament impermeables i hem de posar-les en relació amb el mateix ecosistema. Fins i tot si a primera vista parteixen de propòsits fundacionals políticament allunyats. En confrontar els catàlegs de les unes amb les altres, comprendrem, posem per cas, que l'impacte més aviat baix de les col·leccions d'inspiració religiosa de 62, que les tenia per qüestions comercials, Pòrtic i Ariel, s'aturen una quota de mercat que s'havia inaugurat molt abans, que havien inaugurat d'altres que en part han rebut el curt reconeixement pel món acadèmic. Són editorials que a les acaballes dels 50 programaren títols religiosos que no sols foren precursores d'una religió renovadora, sinó que van haver de superar la censura política i l'eclesiàstica, perpetrada per un bisbat, i us ho dic de bona tinta, menys magnànim del que
ens han llegat els seus testimonis, eh? I ara no entraré en el debat de la memòria oral i la memòria personal. Els impulsors d'aquestes editorials formaven part dels nuclis de l'Església Catalana, que s'havia allunyat d'aquest nacionalisme, nacional-catolicisme triomfant, i el seu referent ideològic era el clergat francès més engatjat, per dir-ho amb la terminologia de l'època, fundador d'una nova teologia que reconeixia punts de trobada entre el marxisme i l'existencialisme i que era judicat amb altivesa, si no amb menyspreu, per l'Església, la teologia oficial. Nova Terra, Estela i Criterium van fomentar l'efervescència del llibre religiós, que més enllà dels catecismes que s'havien publicat i els missals que s'havien publicat fins aleshores, va proveir el mercat de títols de temes d'espiritualitat, teologia o litúrgia, desconeguts fins aleshores. Era tal la presumible perniciositat d'Estela i Criterium que van ser clausurades pel règim franquista. I acabo. No em puc estar, m'he estalviat de parafrasejar Joan Fuster again, però ja ho he fet una vegada i acabo amb Joan Fuster perquè ara no em vull allargar, però ja ho recuperaré per la versió impresa que tan joiosos ens farà, però no vull acabar aquesta intervenció sense recuperar un fragment que val que avui siguem aquí, per gentilesa del MOVA i del grup de recerca literatura comparada en l'espai intel·lectual europeu. L'any 61, en l'acte de celebració dels 300 números, 300 números, ja us he dit les xifres del que havia publicat Aymar i el Dofí de Destino, eh? 300 números de la col·lecció Biblioteca Selecta, el 61, Joan Fuster va fer un parlament visionari en què vaticinà la centralitat dels editors en el que havia de ser una futura història cultural. I acabo amb la seva citació. Any 61. Quan d'aquí a 100 anys, o els anys que siguin, es faci la història del nostre temps, els catalans hauran d'ocupar-se no sols dels poetes i dels novel·listes, dels dramaturgs i dels erudits, dels assagistes i de Josep Pla, que ell sol ja val per tot un gènere literari, sinó també dels editors. Els editors, tant com els escriptors mereixeran l'estudi i l'atenció dels historiadors del futur, perquè els uns, tant com els altres, contribueixen a possibilitar el fet social de la nostra literatura d'avui, plantant cara a les pitjors i... No us ho he llegit bé, eh? Perdó. Els editors, tant com els escriptors, mereixeran l'estudi i l'atenció dels historiadors del futur, perquè els uns, tant com els altres, contribueixen a possibilitar el fet social de la nostra literatura d'avui, plantant cara a les pitjors i més dramàtiques adversitats amb què ha hagut d'enfrontar-se la cultura catalana. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Mireia Sopena, per aquesta magnífica conferència i per aquesta gran exclusiva dels dietaris de Cèlia Suñol, que m'han semblat narrativants, impressionant. Pots filtrar-nos, i no sortirà d'aquí ni de Twitter, on es publicaran? No ho puc filtrar, perquè encara estic convencent l'editor, però crec que el tinc mig convençut. I no sé si... No seria prudent. De fet, és un estímul per l'editor. Aprofitem les xarxes per acabar-lo de comprometre. Són uns diaris que us són, tu ho has dit, Antoni? Són molt trasbalsadors. Perquè Cèlia Suñol va passar per unes vicissituds molt dramàtiques i són uns dietaris escrits a raig, i per tant... poc madurs literàriament, ja heu vist que es podrien haver polit una mica més, però el retrat de la societat de la postguerra és esgarrifador, és literalment esgarrifador. I ella, com sabeu, era una persona amb una certa formació cultural, amb unes certes inquietuds, vivia molt deslligada del món cultural de la postguerra i per tant també tenia aquesta perspectiva crítica. Es presenta als Premis de Santa Llúcia i totes les cròniques hiperbòliques del Diari de Barcelona, el Correo Catalán, i ens diuen que todo relucían, i les senyorites que acompanyaven
a los grandes escritores relucían, no? I ella t'explica un retrat, ja ho heu sentit, no? Malauradament penós, bastant penós. Doncs no em voldria equivocar, perquè ja us he dit que soc, jo puc dir 50 com 5.000, tot i que faig pressupostos editorials, però llavors intento ser més escrupolosa perquè n'he de retre comptes. Però diria que finals 40 fins a 80. Ella va fer de secretària per temporades i afortunadament també tenia accés al París, al Time Match i a publicacions d'aquell moment que no podia accedir tothom. I per tant també fa comentaris polítics, tot i que no era una intel·lectual, era una escriptora que malauradament no tenia aquell sparring que li hauria anat molt bé, i és, a mi em sembla, vosaltres ho jutjareu millor que jo crec que és una molt bona escriptora de segona fila, diguem, no? I crec que sense aquests escriptors de segona fila doncs no tindríem els de la primera. I crec que la seva obra, especialment Nadal de Pablo Nogales i El bar, em sembla que són un contrapunt bastant impactant del que va ser primera part, no? Però són uns diaris que, editats, esporgats, perquè s'han de treballar, serien una molt bona contribució de més del món social que del món literari de la postguerra, perquè ella no vivia en contacte amb els cenacles culturals, però molt, molt impactants, esgarrifadors. Molt bé, alguna pregunta més, algun comentari més? Sí, una cosa que ha citat en el cas... Si no, no queda registrat per a mi. És només una curiositat. En el cas d'editar aquests diaris, hi haurà una nota a peu sobre aquestes dues senyores, una poeta. Ens pots avançar la nota a peu? Jo espero que m'ho digueu vosaltres. Sí, jo crec que una és l'Arderiu, no? I la poeta novel·lista en castellà? La que no és guapa. Que elegant. Ella diu... Ho diu. Ella diu... Casolana, sincera, catalaníssima, nobilíssima, sense cap bellesa física. Ho diu. I era molt discreta, realment. La Núria ho apunta perquè és bastant impactant, que era, no acostumava a fer crítiques d'aquesta mena, Cèlia Sunyol, i plena de sensibilitat. I la poeta novel·lista que escriu en castellà, la Ganyaguda, ens ho hauries de dir tu. És que no. No sé. Clar, hauríem de mirar exactament el dia que l'escriu. La nota és del desembre del 52. Ens hauríem d'indagar, això. S'haurà d'editar. Clar, hem de suposar que havia de ser una escriptora probablement premiada, no? També, perquè diria... No? Núria. Pobre. Alguna pregunta més? Algun comentari més? I doncs, si us sembla, fem una petita pausa d'uns 5-10 minuts.